Oficialment, l'any Monserdà va ser el 2019, que era una commemoració dels 100 anys de la seva mort el 1919. Però es va començar i tard, i jo crec que el bo és que vagi seguint. No sols ho recomanaria per al cas de la Dolors Monserdà, que és el que avui ens interessa, sinó en general. Si un avantatge tenen aquests anys és que posen, per exemple, jo en el cas de la Dolors Monserdà tinc molt clar que és com una assignatura pendent. No ha estat mai, per exemple, no se l'ha inclòs en les millors obres de la literatura catalana, etc. Hi ha hagut una certa deixadesa en el món de l'ensenyament, per exemple, han parlat d'una figura com tan completa com és la Dolors Monserdà, una escriptora d'ambició total i amb vocació de ser una escriptora moderna. Per tant, jo considero que encara estem dintre de l'any Monserdà. I la iniciativa aquesta, que és cada any de la Fira Modernista, doncs era normal que entrés en aquest any. De tota manera, jo sempre dic que jo hi he estat la comissària, m'ho va encarregar l'Institut Català de les Dones, que per cert per mi sempre serà l'Institut Català de la Dona, que vaig viure el seu naixement, creixement, etc. Però ha tingut ja una sèrie d'avantatges com les de deixar clar que no sols ella, sinó que tant amb la Renaixença com en el primer modernisme, elles, les dones, també hi eren. I no hi eren ni com a muses, ni com a mullers, ni que com el que tradicionalment les dones han aparegut a les històries. O allò que deia Virginia Woolf, la història l'han escrit els nostres avis, els nostres pares, i l'escriuran els nostres fills, els nostres nets. No, el segle XXI ja és un segle revisionista. Crec que el segle de les dones va ser el segle XX, quan vam aconseguir el vot, si més no, en el món occidental, i que el XXI doncs, és reescriure la història. I aquest any Monserdà jo crec que serveix bastant per això. De tota manera, jo he estat la comissària i soc la comissària d'aquest any Monserdà, però sempre dic que la que sap és la Carme Mas. I li dono la paraula a la Carme Mas. Moltes gràcies, Marta. Realment, si a mi m'ha servit l'any Monserdà, és per veure que encara hi ha molta feina a fer, que encara hi ha moltes coses que hem d'estudiar d'ella i que hem d'aprendre. I, per tant, iniciatives com la d'avui de la Fira Modernista propiciaran que arribi a un públic més ample que potser, com deies tu, ni tan sols l'ha vist a la secundària i ben just a la universitat, potser ara darrerament més, però no pas quan jo estudiava. Comencem, doncs. Puc posar una nota a peu de pàgina? I tant. A veure, als anys 70 del segle passat, i això sonarà molt rar, però jo ho vaig experimentar en carn viva, diguem, dintre dels currículums universitaris a Gran Bretanya no hi havia la Virginia Woolf. No podies seguir en cap universitat un curs Virginia Woolf. N'hi havia un sobre l'Edward Albee, perquè el comediògraf nord-americà, perquè va escriure una obra de teatre, com tothom sap, que es deia Quita por de Virginia Woolf. I vull dir, però no hi havia. I això sembla increïble, no? Doncs vull dir que no ens passa sols a nosaltres. Vull dir que la relectura, per exemple, en aquest segle XXI, s'estan revaloritzant molt les dones dintre del prerafaelitisme, que abans només eren muses o germanes o mullers o coses d'aquestes, i resulta que pintaven. Una de les grans poetes victorianes, que a l'època victoriana és fluixa en poesia, doncs és precisament Cristina Rossetti, però dintre dels prerafaelistes no pintava res. Vull dir que és de justícia i de moment aquest any ja de seguida va aconseguir coses que jo considero bàsiques, com per exemple
que qualsevol que vulgui investigar sobre la Carme Monserdà se'n pot anar a l'Arxiu Nacional de Catalunya i no caldrà que demani l'arxiu Puig i Cadafalch, que era el seu gendre, sinó que pot demanar l'arxiu Dolors Monserdà. Això és molt important. I segurament si va a pagar respectes al cementiri el cementiri de Barcelona, el cementiri de Montjuïc, perdó, que ara no em sortia, el cementiri de Montjuïc tampoc caldrà que pregunti per la tomba on està enterrat Puig i Cadafalch, perquè si ho demana per Monserdà segurament també ho trobarà. Gràcies, Marta. Doncs, si us sembla, comencem aquest viatge virtual i el comencem el 10 de juliol del 1845. En imatge podeu veure el magnífic retrat que va fer la Lluïsa Vidal de Dolors Monserdà, un retrat preciós. Iniciem un passeig virtual, i procurarem, dins del que sigui possible, comptar amb la veu de l'autora. Ella va escriure unes notes autobiogràfiques en tercera persona i començava així. Nasqué al carrer de la Palla de Barcelona el dia 10 de juliol de l'any 1845. Ens acompanya aquesta imatge magnífica del dibuix que li va fer la Lluïsa Vidal. Si fa no fa per aquella època, al voltant de 1910-1911, que és quan ella escriu aquestes notes. Uns mesos abans d'aquest juliol del 45 havien nascut Jacint Verdaguer i Àngel Guimerà. Un any que a les Espanyes començava el govern de Narváez i el mateix any, doncs, de la Constitució de 1845. Mentre fora d'aquí, Engels publicava en alemany el seu estudi sobre la situació de la classe obrera anglesa. Aquest era el moment i el context. I preguntareu, quina importància tenia néixer al carrer de la Palla? Doncs bé, en tenia, perquè, evidentment, era el seu habitatge i era també el lloc on el seu pare, Josep Monserdà, que era un famós relligador de llibres de l'època, hi tenia el taller i a la vegada hi celebraven unes tertúlies animades generalment per la seva dona, la Beatriu Vidal, una dona intel·ligent, autodidacta, que va esperonar sempre les vocacions artístiques dels seus fills, especialment de l'Enric, que va ser el decorador del Consell de Cent, la Lluïsa, que era una gran afeccionada al teatre, i, òbviament, les lletres de Dolors Monserdà. Com explica Feliu Elias, que va ser el biògraf de l'Enric Monserdà, ell deia que en aquell taller hi havia un aire de petita acadèmia, una petita acadèmia de rendezvous literari i artístic, com de cenacle d'idees. I això sempre amb Beatriu al capdavant. I allà hi assistien gent com en Clavé, l'Abdó Terrades, en Milà i Fontanals, etc. Gent que van influir, sens dubte, des de ben jove, Dolors Monserdà. També en aquest domicili familiar hi van néixer els seus germans, com dèiem, l'Enric l'any 50 i la Lluïsa el 52. De la Beatriu, que va tenir una influència extraordinària en Dolors Monserdà, el Feliu Elias deia que era una vera dona de lletres, tot i que no va anar mai a escola i va ser autodidacta. Una dona d'acció, d'iniciatives, d'empenta, un esperit organitzador i emprenedor i batallador. Qualitats que la van convertir en la directora de la casa i del taller, perquè tot el tema de la gestió econòmica la portava la Beatriu Vidal. No és estrany, doncs, que
quan va morir l'any 86, el 1886, Dolors Monserdà, en un poema, L'avinguda de l'hivern, recités versos com aquests. Ja mai més de sa clara intel·ligència n'agudiré els consells, ni l'ànima més gran veuré pintada al fons de sos ulls vells. Però aquest paisatge, diguem-ne, familiar, tranquil, es va estroncar molt d'hora, el 1862. El pare va morir sobtadament i, evidentment, va trastocar la vida d'aquella família, deixant una viuda amb 3 fills molt joves, sense entendre de l'ofici, podia entendre del negoci, però no de l'ofici, i van haver de sostenir-se brodant i cosint, cosa que entenc que Dolors Monserdà la va colpir. No va ser massa anys els que ella va passar en aquestes circumstàncies, perquè es va casar força jove, però la Beatriu i la filla gran, que era la Dolors, doncs es van dedicar al tema de brodar. Per això la seva sensibilitat, ho veurem més endavant, pel tema de les obreres de l'agulla. I en aquesta època també va ser important la Josepa Massanés. La Josepa Massanés, poeta tarragonina, va ser d'alguna manera el seu mirall i la seva mentora. Ella era més gran que ella, però quan Dolors Monserdà, que estudiava òbviament en castellà en aquell moment i que també en altres èpoques ens hi ha tocat estudiar a nosaltres, un dia descobreix que hi havia algun poema de Maria Josepa Massanés, i això ho explica en el seu discurs com a president dels Jocs Florals de 1909. Carme, em permets una nota a peu de pàgina, novament? Sí. Bé, si una cosa també, una de les avantatges que ha tingut l'any Monserdà i està tenint l'any Monserdà, és que completem una mica la genealogia de les escriptores dintre de la literatura catalana. Si bé sabem que al segle XV hi ha la primera, que és Sor Isabel de Villena, amb el seu Vita Christi. Després, quina és la primera poeta? En el rerefons tenim les trobairins, d'acord, però eren unes provençals, vull dir, en català. La primera segurament és la Josepa Massanés, vull dir, que no se li ha fet anys ni coses d'aquestes, però que potser algun dia també la ressuscitarem d'entre els d'aixòs, d'entre els morts i d'entre dels morts a la literatura. I no hi ha dubte que la primera escriptora, com entenem, la primera novel·lista en el sentit que ho entenem, és a dir, la novel·la del XIX, que vull dir, en el món occidental, diguem, hi ha una Jane i després les Brontes i etc., doncs és la Dolors Monserdà, i no em vull anticipar amb el que diràs, però vull dir, ens ha servit també per veure una mica la nostra genealogia de les dones escriptores dins de la literatura catalana. Sí, efectivament, perquè Massanés ja tenia consciència d'escriptora i en el discurs preliminar, diguem-ne, que fa una espècie de pròleg en el seu llibre de poemes, d'alguna manera es reivindica el seu dret a escriure. Però Dolors Monserdà, òbviament, era més jove que ella, tenia més oportunitats al davant, tampoc no tantes, però sí que més que no pas la Massanés, i, a part de la poesia, van prendre gairebé tots els gèneres que podia i en els quals alguns va ser pionera, com veurem. Ella la va recordar i em va guardar sempre la seva memòria. La va recordar aquell any dels Jocs Florals, en què va ser presidenta, el 1909, de com es va sobtar que hi havia algú que escrivia en català
poemes, i ella deia, com aquella Clemència Isaura, que mai no hem sabut massa ben bé qui era, però que és el mite i la musa dels llocs florals. Bueno, és la que es va inventar els jocs florals, la Clemència Isaura. Vull dir, que està als jardins d'això de París, hi ha un monument, a Tolosa del Llenguadoc, que era tolosana, hi ha un institut que es diu Clemència Isaura, però sempre ha passat a la nova Oda, la Oda Barcelona del Verdaguer, surt la Clemència Isaura, però és un personatge nebulós, no en sabem massa res. Elles dues van escriure precisament a la revista que Clavé tenia pels cors de Clavé, l'Eco de òbviament la Monserdà li va correspondre. I ja en aquell poema l'avisava del jardí en el qual es posava. L'avisava de les afilades fletxes, de l'enveja verinosa. És a dir, la posava en alerta de les dificultats que com a escriptora, que com a dona escriptora, tindria. Totes dues després van ser portades de Feminal, unes portades magnífiques que podeu veure reproduïdes aquí, i també l'original del poema que Massaners li va dedicar a Monserdà. Van tenir, la veritat és que tenen una correspondència molt interessant i que val la pena que algun dia puguem recuperar, d'admiració i de reconeixement mutu. I Dolors Monserdà fins al final va servar la memòria de Massaners i va aconseguir, ja era el 1915, Massaners havia mort el 1887, havien passat molts anys, va aconseguir col·locar el seu retrat a la Galeria de Catalans Il·lustres de l'Ajuntament de Barcelona, motiu pel qual es va publicar la biografia de Massaners l'any 1915. És a dir que en aquesta genealogia, Marta, que deies, Massaners l'hem de tenir en compte. Molt present. És que, esclar, i una vegada més, jo crec que això, a veure, recentment ha sortit la Dolors Monserdà com a pionera perquè va ser la primera dona presidenta d'uns Jocs Florals. Però els Jocs Florals, dels que es reinstauren a Barcelona el 1859, és una cosa plenament de la Renaixença. No? Per això jo sempre, com miro la Renaixença i el modernisme. Abans que arribi aquella daia que va segar de Catalunya serà noucentista o no serà, que ho podia haver dit un Torres i Bages literari, doncs són com dos períodes molt que l'un s'explica a través de l'altre. I també ens ho ha fet veure, crec jo, o almenys en el meu cas, ens ho ha fet veure molt precisament aquest any Monserdà. Acabo nota. Seguim. Gràcies, Marta. Ella, precisament aquesta enveja verinosa, realment hi va ser. Ja avançant-nos als Jocs Florals, mai no va obtenir el mestratge en gai saber, que el tenia gairebé tothom. Li va faltar un dels premis ordinaris. El que ella explica en el seu estudi feminista fa una mica de retrospectiva i aquest text és molt il·lustratiu. Fa apenes 30 anys, estava parlant, això ho deia el 1909, que Barcelona, sens dubte la ciutat de major vida intel·lectual de Catalunya,
la dona literata hi era vista amb marcada prevenció. I tan contrari era l'ambient que em rodejava, que vius i morts he agraït fondament al meu volgut espòs i als meus bondadosos sogres, és a dir, la seva família més immediata, que em permetessin el conreu de la literatura que sense la seva aprovació no hauria exercit mai. Ella va anar combinant aquesta... ja veurem, per exemple, quan parlem del teatre, no? Per què abandona el teatre i continua amb els altres gèneres, perquè hi havia una oposició, en aquest cas, del seu marit. I, per tant, era molt pragmàtica i es ficava en les lluites que podia o que pensava que podia guanyar, no en aquelles que ja tenia perdudes. En aquest aspecte, recomano que mirem les traduccions catalanes de Shakespeare, el The Taming of a Shrew, Segarra ho va titular La doma de l'arpia. I, en canvi, anys molt més tard, una altra versió és la del Salvador Oliva i és ja totalment diferent. Ara no la recordo en aquest moment, però és... bé, no la recordo, però convido la gent a que s'ho miri i veurà la diferència. I segur que ni el propi traductor n'era conscient d'això. Però per mi demostra, i al final de la Taming of the Shrew de Shakespeare, la Kate fa el que va fer la Montcerdà, això, agrair a la família, als amics que m'han deixat. Al final de Taming of the Shrew diu, no, jo ara... O sigui, no és que claudiqui, diu, és que no tinc més remei que claudicar, però jo seguiré fent, no? Vull dir, és bastant interessant, això. No m'ho invento jo vaig estar en un seminari de dones dins del teatre, com als anys 80 a Londres, i em van fer per esment amb aquesta d'això. I esclar, per exemple, em sembla que era als anys 50, es va fer un film d'això. I el pòster anunciador del film era un senyor que tenia sobre els genolls una dona així i li donava uns copets al cul i tothom estava tan content. Ara, amb el Me Too, vull dir, és un pòster que seria incomprensible que algú gosés fer aquest pòster. O sigui, és una lluita llarga, però també cal dir que en l'entretant hem anat aconseguint coses. Acabo la nota. Gràcies, Marta. Era l'Amanciment de la Fera, potser? Sí, l'Amanciment de la Fera. L'Amanciment. Però no és la doma. La doma de l'Amanciment de l'arpia. Gràcies. En aquest moment se m'havia anat el d'això. Però, no sé, li vull preguntar algun dia amb el Salvador Oliva què li va fer posar aquest títol. Les dues són bones versions, atenció, vull dir, i està molt bé, en català tenim bastantes versionistes de Shakespeare, no? Entre elles, els sonets de Shakespeare de la Montoriol, també figura desconeguda i que arrasava en cert moment en el món del teatre. També s'estan recuperant el teatre de les dones. És una carrera lenta, però no hi ha dubte que estem aconseguint coses. Acabo la nota. Gràcies. Bé, ella va ser una dona que va tenir l'educació la millor que li podien donar els seus pares. Anava a una escola al carrer de la Portaferrissa, on doncs, sembla que ja de ben joveneta el que li interessava més era escriure i no la cal·ligrafia que li feien aprendre. No? Per això ella explica una anècdota, ja ho explica ja de gran, que el professor de gramàtica li deia «Esta Montcerdà siempre estará en la cola. Esto no es carácter inglés ni español, estos son garabatos. Con esta mala inclinación usted nunca sabrà escribir». I després ella comentava d'una manera una mica sorneguera, si veiés la quantitat de quartilles que amb aquest mal caient de lletra he fet, es posaria les mans al cap al seu professor. També van tenir el bon encert de fer-li aprendre francès
amb una professora de prestigi del moment que era la Madame de Saint Paul, cosa que li va servir moltíssim per les seves lectures, especialment, doncs, penso, per exemple, quan ella es posa a fer llibre d'assaig, com és el tema de l'estudi feminista, doncs tot el que va captar de les obres de Sartillanges, per exemple. I aquesta és la seva nova família, la família Macià-Monserdà. De molt joveneta, ella diu que fou als 12 anys que escrigué la novel·leta amorosa anomenada Gabriela. I jo dic, si als 12 anys escrivia relats amorosos, que devia ser cap a l'any 1867, també ella mateixa explica que als 68, als 13 anys, es va enamorar d'un jove en una nit de Sant Joan, que anirà estant present la nit de Sant Joan lligada sempre amb aquell jove, l'Eusebi Macià i Pujol, argenter, a qui recordava quan feia un any i mig de la seva mort, dient: totes les grans diades m'apenen, avui els records m'afeixuguen. En aquesta vetlla vaig conèixer el meu marit. Jo tenia 13 anys, ell 18. Òbviament no es van casar en aquell moment, sinó que es va casar l'any 65, com il faut, a la Basílica de la Mercè, amb aquest argenter d'ofici i de nissaga, perquè de la família Macià ja se'n documenten la seva existència com a argenters el 1783, i era als 19 anys, continua explicant ella, em donà un espòs d'ànima superior i cultivada intel·ligència que m'animà i encoratjà en les meves aficions, esbrossant-me amb el seu consentiment la part més difícil del camí, igual que després reconeix també a la família més extensa, com serien els seus filles. Ben aviat, doncs, la família va augmentar. Aquí veiem una jove Monserdà i un jove Eusebi, i les seves filles ja crescudes. De fet, va tenir 4 fills. El primer, Eusebi, va morir als 9 mesos. La mortalitat infantil era a l'ordre del dia en aquella època. Les 2 filles, diguem-ne, mitjanes, que eren la Maria dels Àngels i la Dolors, Angelina i Lola, familiarment, amb el temps, van fer casaments amb 2 prohoms. L'Angelina amb Antoni Maria Borrell, que era un jurista de prestigi, i la Dolors amb qui seria el president de la Mancomunitat, l'arquitecte Josep Puig i Cadafalch. Diguem-ne que aquesta és la família Macià-Monserdà. Mentre la família anava creixent, ella anava escrivint. Perdona, Carme, tinc una pregunta. Perdona, Carme, una pregunta. Sempre se la titlla o se la considera burgesa, la Monserdà. I en realitat jo crec que de família era la menestralia, una menestralia culta, etc., d'un ofici que avui dia pràcticament ha desaparegut, com és relligador, etc. Va ser pel casament que un argenter del carrer Ferran va passar a ser una certa burgesia. Que no deixava de ser també una menestralia alta al fet de ser argenters, perquè ells l'inicial taller en què treballava el pare i els 2 fills al carrer de l'Argenteria, i posteriorment, doncs, diguem-ne, progressen més i és quan van al carrer Ferran, precisament en un espai que avui encara podem contemplar, perquè va ser de les primeres coses que va fer en Puig i Cadafalch, de les primeres obres, i avui doncs, podem prendre un cafè precisament en el que havia estat la joieria
o l'argenteria dels Monserdà. Dèiem que ella continuava escrivint, feia poemes, escrivia articles literaris, en va escriure un de força interessant. En aquesta època encara alternava, escrivia força en castellà, també depenent del mitjà on ho enviava, com era el de la Contribució de Sangre, que va escriure a l'Aliança de los Pueblos, precisament denunciant la injustícia que suposava, era un article contra la llei de quintes, la injustícia que suposava que la gent amb diners pogués rescatar els seus fills, mentre els pobres els havien d'enviar quan de vegades era l'únic que podia ajudar al sosteniment de la família. Per aquesta època també té un article molt paradigmàtic que també marca la seva línia, que és La instrucción en la mujer, que es publica a La Voz de Catalunya de Girona. Ella també el considera un dels primers articles amb què inaugura les seves tasques literàries i que marca també aquesta preocupació, òbviament, perquè la dona, a través de la seva educació, pogués anar tenint més joc dins la societat. Encara va tenir, diguem-ne, he dit que només van sobreviure 2 fills, el gran va morir als 9 mesos, i va tenir una quarta filla, l'any 71, que moriria amb 5 anys. I aquest sí que va ser un cop fortíssim per Dolors Monserdà, perquè, evidentment, perdre un fill als 9 mesos és dur, però perdre'l als 5 anys entenc que encara ho és més. I va ser el que la va catapultar, sobretot en el tema de la poesia i dels jocs florals. Les col·laboracions en premsa, dels que estàvem parlant, van ser molt diverses i aquí en podem veure una mica de collage de les publicacions, en les moltes que va participar. La il·lustració de la mujer, el suplement del diari català Modes i Labors, un suplement que Valentí Almirall, que era qui havia fundat el diari el 1879, li va encarregar especialment a Dolors Monserdà perquè el dirigís. I d'alguna manera va ser normalitzar la llengua catalana, normalitzar el català en allò que interessava a les dones. I era un suplement que no va durar gaire, malauradament, però molt ben fet. Ella tenia corresponsals a París i tenia molt clar que contribuïa a la renaixença del país i en aquesta normalització lingüística. Per aquesta època podem situar també la seva relació amb Verdaguer. No tenim gaires documents, però sí que, evidentment, s'havien conegut i, sobretot, segur, i podem posar-ho a manca d'altres documents que puguin sorgir, en l'època de les festes de la coronació de la Mare de Déu de Montserrat, on un i altre hi van participar, Massaners, Monserdà, que ja, diguem-ne, eren com la degana, i la jove poetessa van compartir el dinar que es va fer presidit pel bisbe Mora i Milà i Fontanals, i, òbviament, un i altre estan en el llibre de la corona que es va oferir a Montserrat. Verdaguer amb un poema d'encàrrec i Monserdà signant, com els altres poetes, també amb un poema dedicat a la Mare de Déu.
Aquestes cartes, una és del 1886, de Verdaguer a Monserdà, en què li dona el condol per la mort de la seva mare, i l'altra és del 1889. I totes dues fan referència a un fet, que és el viatge de Verdaguer a Terra Santa. En el primer, doncs, ell li agraeix el poema que li ha dedicat, i en la carta que després, quan ja es publica el llibre de Verdaguer, el dietari d'un pelegrí a Terra Santa, Verdaguer molt amable, li remercia d'alguna manera, fa esment d'aquest poema en el pròleg, cosa que, òbviament, Monserdà va agrair. I, a més, sembla ser, pel que ella va explicar en una entrevista que ja molt temps després, ja estem al 1913, li van fer des de la revista Renaixement, amb ella i a la Peles Mestres, perquè van tenir interès a plantar un esqueix del llorer de Vinyoles, del famós llorer de Vinyoles, al jardí de la Peles Mestres per poder posar en el monument de Verdaguer. I precisament en aquesta entrevista, i això sí que ens dona idea de la relació que van poder tenir, Monserdà explicava que aquest poema, el llorer de Vinyoles, l'havia recitat una de les seves filles petitones en una vetllada davant del poeta, en una vetllada íntima. Per tant, van tenir relació i, òbviament, doncs, Monserdà va fer un poema a la mort de Jacint Verdaguer, entre els versos del qual deia: per s'ànima de just, jor d'alegria, per tu, oh Catalunya, jor de dol. Aquesta és, diguem-ne, un petit apunt del tracte que ella va tenir no només amb Verdaguer, sinó doncs, amb els seus contemporanis, amb un Pini Soler, amb un Narcís Oller, amb Bosch de la Trinxeria, etc. Per tant, doncs bé, una petita mostra de les seves relacions interpersonals. I ens plantaríem ara doncs, el 1877, que és precisament quan mor la seva filla, que ella reconeix que això la va catapultar el que en deia una espècie de febre dels llocs florals, és a dir, que una manera de passar el dolor realment va ser escriure molt i enviar-ho a la majoria de certàmens. Per això trobem premis i més premis en els certàmens que hi havia arreu de Catalunya, no només, diguem-ne, en els més paradigmàtics, que eren els Jocs Florals de Barcelona. Ella ho explicava en una carta que hem trobat transcrita per Roser Mateu, una carta a Josefina Pujol de Collado, que és també una altra de les dones interessants de l'època, que dirigia l'àlbum de la Mujer, i ho deia amb aquestes paraules. Li deia: el número de poesías premiadas no significa para mí la cifra de mis triunfos literarios, sino triunfo de una fuerza de voluntad que a mi misma me parece increïble. I aquest és un dels elements interessants de Dolors Monserdà. Aquesta força que, malgrat tots els entrebancs, la feia tirar endavant. I continuava: la muerte de la menor de mis hijas me lanzó con febril excitación a las tareas literarias en 1877. I escriure als certàmens, diu, vi un camino para abrirme paso independientemente y por uno de estos extraños fenómenos del corazón humano, cada descalabro sufrido, que no en van ser pocs, en dichas lides, me enardecía para entrar con más firme vigor en la pelea. És a dir, aquesta
seva tenacitat que la va caracteritzar tota la vida. El primer dels premis que va guanyar als Jocs Florals va ser el 1878 i va anar continuant la seva participació al llarg de molts anys. I també, perdona, una altra nota, no una nota, una pregunta per tu. També va patrocinar algun dels premis dels Jocs Florals, perquè els premis dels Jocs Florals no eren solament poesia, i en va patrocinar algun, va donar un trofeu o... Sí, perquè en els darrers anys, precisament en homenatge a Massaners. En homenatge a Massaners va proporcionar un premi de poesia, és a dir, que va estar lligada aquí molt en els Jocs Florals de Barcelona, concretament, però ja dic que els certàmens que es feien eren arreu des de... Ella participa tant a València com a Perpinyà, Girona, Tarragona, en fi, Sant Feliu de Guíxols, Granollers, Arenys, Sant Cugat, Valls, Ciutat de Mallorca. És a dir, que evidentment la quantitat de certàmens que hi havia, ella hi va participar i en un té un accèssit, a l'altre en té dos, a l'altre té un premi ordinari, etc. Però jo crec que l'espina que li va quedar clavada va ser no poder ser mestre en gai saber. I això, diguem-ne, que alguna cosa hi va tenir a veure els successius consistoris dels Jocs Florals. Potser, per això, com un cert acte, diguem-ne, de justícia, va ser la primera dona que va presidir els Jocs Florals. Precisament el mateix any en què en aquells Jocs Florals es va premiar Solitud amb el Premi Fastenrath. La reina de la festa va ser la vídua d'en Fastenrath, d'aquest alemany catalanòfil que era la Lluïsa Goldman, i tothom ja, diguem-ne, sap que la Caterina Albert va voler invertir el premi en un homenatge precisament a en Fastenrath patrocinant un bust. Per tant, que tampoc va anar a recollir el premi personalment. Bé, Monserdà no havia fet només poesia i articles literaris. Ho he apuntat una mica al començament de passada. També havia fet teatre. Molt poc. Precisament perquè aquest tema del teatre, tot i que eren realment afeccionats al teatre, doncs no acabava d'agradar. Potser entenien que era massa frívol. Li van estrenar al Romea dues obres. Una en castellà, la primera, de l'any 1874, Sembrat i cogeréis, i una altra en català, Teresa o un jorn de prova. En cap de les dues va ser present a l'estrena, en cap de les dues, precisament per aquesta, potser, prevenció que hi havia quan realment eren molt afeccionats al teatre a la seva família. I la seva neta Pilar Puig, la filla d'en Puig i Cadafalch, explicava que el seu avi, és a dir, Eusebi Macià, li agradava molt el teatre i l'òpera. Precisament per això eren a l'òpera la nit de la bomba del Liceu el 1893. És a dir, que els agradava, però no tolerava, o d'alguna manera va ser potser de les poques, diguem-ne, dels pocs elements
en els quals no va donar suport a la seva dona. I Montcerdà, de manera molt pragmàtica, ho va deixar córrer fins que el 1913 torna a escriure una obra de teatre que no es va estrenar, però que sí que es va publicar conjuntament amb una de les novel·les als anys 30, i que en aquest moment, gràcies al TNC i a l'Espai Pioneres, de la mà acurat per la Mercè Ibars, tenim publicades juntament Carme Montoriol amb moltes d'altres dones en un volum obres de teatre absolutament introbables en aquest moment i que entenc que ens fan un favor per conèixer les obres de teatre. En el cas del Dolors Monserdà estan les dues obres catalanes publicades. Però pensem que en això també va ser pionera, perquè en aquests anys, i consultant la llista d'estrenes del Romea, cap altra dona havia estrenat obres, si més no, que puguem detectar, si no és que s'amagava darrere d'un pseudònim. No sé, també una pregunta, Carme. A veure, potser sí que era per una qüestió... Pensem que, per exemple, Verdaguer mai va trepitjar un teatre. No sols no va escriure teatre, sinó que quan feien alguna cosa de jocs florals en un teatre no hi anava, perquè es considerava que un capellà no podia entrar, no havia d'anar entrar en un teatre, era un lloc caminós. Però no sé si era això el que la va frenar d'escriure més teatre, o bé també l'escàndol dels Jocs Florals d'Olot del 98, en els quals una senyora que es deia Catalina Albert, hisendada empordanesa, es va presentar amb la infanticida, que la van premiar, però escandalitzadíssims tots, tan escandalitzats que la dona va i s'emmascara sota un pseudònim d'home, com tothom sabem. Tothom sabem i actualment refusem. Jo em nego a dir Víctor Català, dic sempre Catalina Albert, no? Vull dir que poden ser les dues coses, que va veure que en el món del teatre pintaven bastos, no sé, vull dir, podria ser, no? Què et sembla? Sí, de tota manera, ella ja havia deixat d'escriure teatre bastant abans, perquè pensa que estem les obres són del 1874 a 1876. Per tant, ella aquest pas ja el va fer d'una manera pràctica i, òbviament, li agradava el teatre i ho reprèn quan, diguem-ne, va tenir la llibertat personal per fer-ho, que és precisament l'obra de teatre Amor Mana. De tota manera era vídua. Ja era vídua, sí, quan va tenir tota la llibertat. La història de les dones en el món occidental i dintre de la literatura és una història de vídues. Totes fan més coses quan estan vídues. Per començar, ja la reina Victòria va quedar vídua molt joveneta. I després, vull dir, totes les grans líders sufragistes, la Fosset, que actualment té una meravellosa estàtua a costat de les cambres del Parlament britàniques i és tractada com a gairebé primera ministra, com les Pankers, la mare Pankers i les dues filles, no? Però la mare, com comença a ser molt activa amb el sufragisme aquell combatiu que hi ha les dos d'això, el que dialogava amb el govern, que era la Fosset, i l'altra, doncs vídues. I ella també, també fa moltes coses com vídua. Vull dir, la història l'escriuen de la mateixa manera que sense malalties potser tindríem menys dones escriptores. Barry Browning, Woolf, la Dickinson vestint-se de blanc, etc. Vull dir, i potser també, això ja és més arriscat,
sense dolents de la història tampoc tindríem tanta literatura, no? Vull dir, tipus Sackville Bess i l'Orlando de la Virginia Woolf, etc etc. Vull dir que és curiós que es poden escriure històries paral·leles de la literatura. O sigui, la literatura de dones gràcies a la malaltia, que és la figura aquella de Lady in the Sofa, sense que ve malalta, però que tot d'una, per exemple, el cas de la Barrett Browning, li va l'admirador, que és el senyor Browning, que és un pèl més jove que ella, i d'això el gos d'ella, convenientment, que és el Flash, el mossega perquè té gelos, però ella s'aixeca del llit, se'n va amb ell, es fuga amb ell a Itàlia i sobre té una criatura i tot. I pren opi tot el sant dia, no? Vull dir que són unes malalties una mica així, però també ens podem imaginar la Virginia Woolf amb 6 criatures, perquè no hi havia massa control de natalitat per l'època, amb 6 criatures deixant l'obra que ens ha deixat, no? Gràcies a que va estar malalta, doncs, bueno, desgràcies que va estar malalta, però vull dir, ens ha deixat una obra molt sòlida, no? No tenint ambició d'escriptora total, perquè va fer una obreta de teatre per diversió, Freshwater, però, per exemple, no va escriure mai poesia, vull dir, va fer crítica, va fer de lectora corrent i d'això, però bé, avui no parlem de la Woolf, però esclar, vull dir, són imatges, no? Sí, sí, bueno, el seu cas, ella va tenir molt clar que compatibilitzava a costa seva, segurament, família i vocació literària. I bé, quan precisament ja està amb una certa disminució de càrregues familiars, és a dir, quan ja les seves 2 filles es casen. I les casa bé, això té molt mèrit, les casa bé. Es casa bé. Això també té mèrit. Fa de mare, però a més les casa bé. Això també és de tenir en compte. Bé, això era qüestió doncs, també de les coneixences que bé, òbviament, hi havia entre el seu ambient, no? L'ambient que després, doncs, l'ambient ja més burgès o d'alta menestrelia, com dèiem abans. Les seves filles es casen, la primera es casa el 1892, que és la Dolors, que és la que es casa amb Puig i Cadafalch, i el 1894 es casa Maria dels Àngels. Òbviament ja eren adultes i, per tant, la seva exigència familiar era menor. I és el moment en què fa un salt importantíssim i, d'alguna manera, per ella una mica de salt mortal, que era el salt a la novel·la, que amb plena consciència de que es ficava en un món desconegut i del qual, i això sempre ho has dit tu, Marta, no tenia realment uns referents clars, ni ella ni possiblement els altres autors masculins a casa nostra. La seva primera novel·la és del 1893. És la Montserrat. De la Montserrat, aquí ens serveix aquesta diapositiva per veure les edicions que se n'han fet, que tampoc han estat moltes. Sí que són d'agrair les... Hi ha com una segona onada de Montcerdà als anys 30, que són totes aquestes portades tan precioses, la majoria d'elles fetes per Longoria, que les veiem aquí, tant de la Montserrat, la Quitèria, Maria Glòria, Buscant una ànima, i després ja fins que l'època que la Roser Mateu prologa la Fabricanta, això són els anys 70, les edicions de la Sal tornen a treure la Fabricanta
i darrerament sí que hem d'agrair que s'hagin anat fent edicions més, diguem-ne, més modernes, que facilitin tenir la seva obra a l'abast. El 1893, doncs, publica la Montserrat, que porta per subtítol Novel·la de costums del nostre temps. Ella sempre deia que les seves novel·les, d'alguna manera, tots els personatges, les situacions, o la majoria de situacions i d'esdeveniments, eren trets de la realitat. De tal manera que, per exemple, la Fabricanta, si algú té interès a veure l'última de les edicions, que és una reedició de la Sal, feta per Orsori, trobareu un pròleg, una introducció, en què s'explica, s'especifica que la Fabricanta estava realment inspirada en un personatge real, una de les primeres dones emprenedores, que era l'Eulàlia Escudé, i la seva família, i el paral·lelisme que fa un dels seus descendents, la veritat és que ens dona una llum diferent al que seria aquesta novel·la. Les tres primeres novel·les, la Montserrat, la família Esperó, que també és una saga familiar de 3 generacions, i la Fabricanta, són novel·les absolutament urbanes i barcelonines. 1893, 1900 i 1904. De la Fabricanta es va fer una segona edició el 1908, és a dir, que va tenir un cert èxit. Evidentment, és la novel·la que ha estat sense tirar coets, que ha estat més editada. Perdona, Carme, però, per exemple, no ha estat mai novel·la de lectura de segon ensenyament. Mai. Per exemple, mai. I, en canvi, el Bosc de la Trinxeria, tal, tots hi són. Vull dir, Dolors Monserdà espero que aquest any farà pensar en les lectures que han de llegir, que per altra part jo tinc idees, no sé si bones però clares, sobre què han de llegir els adolescents, el segon ensenyament, diguem. Recordant el que un dia em va dir l'Ester Tusquets. Diu, a mi a l'escola alemanya em van fer llegir Schiller, que potser no em venia de gust, però tampoc em vaig morir per llegir Schiller, no? Vull dir que això de què s'ha de llegir, quan estem en anys d'aprenentatge, que en definitiva crec, amb el Gabriel Ferreter, que tots som molt autodidactes a Catalunya, però, i que sempre estem en anys d'aprenentatge. Jo encara em sento en anys d'aprenentatge i teòricament fa molts anys que els he desat, no? Però, doncs, això farà pensar també, vull dir que hi ha assignatura pendent Montcerdà i que espero que aquest any no ho resolgui, perquè aquestes coses costen molt de resoldre, però que sí que faci un crit d'atenció. Sí, aquí hi ha moltes coses a dir, òbviament, les persones que prenen les decisions, però també el fet de que hi hagi edicions a l'abast perquè es puguin, i així com, per dir-ho d'alguna manera, de la bogeria de l'Oller, que ha estat una de les lectures, sense treure-li el mèrit a la bogeria, òbviament, de secundària, clar, hi ha moltes edicions a l'abast dels joves, cosa que del cas de Montcerdà doncs no n'hi ha. No? I perdona, també s'ha fet una reedició de poesies de la Caterina Albert, que també representava que la podíem honorar com a narradora, però la poesia oblidem-la. I bé, per mi és una poeta modernista molt digna de tenir en compte. Jo sempre l'he tingut en compte.
a base de llibres d'antiquaris, naturalment. Sí, sí. Com les obres de la Puigcerdà, que només es podien trobar, diguem-ne, en llibreters de segona mà. Si exceptuem la fabricanta prologada per la Roser Mateu, que també va fer una feineta. La Roser Mateu també és un personatge català digne de ser més conegut del que és. Bé, n'hi ha diversos, Tampoc coneixem massa el Massó i Torrents i també és un personatge digne de tenir en compte i és un home, vull dir, no... Vull dir, aquí es poden donar pals en moltes direccions. I una cultura, crec que ha de tenir en compte les lluminàries, però també d'altres. De fet, perdó. No, digues. No, dic que ara que esmentes la Roser Mateu, que evidentment és una persona que es va dedicar moltíssim, gràcies a ella, doncs possiblement s'han conservat molts dels papers en els dos arxius familiars, l'arxiu Borrell i l'arxiu Puig, que ara està a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Roser Mateu va passar un autèntic calvari amb els pròlegs a les suposades obres completes que Selecta havia de treure de Dolors Monserdà, que jo sempre he dit que una altra història de coneixement de Monserdà hauria estat si haguéssim disposat del volum corresponent d'obres completes, com té l'Oller, com té la Caterina Albert, tot i que el paper bíblia és molt incòmode de llegir, però hauria estat molt diferent i aquella famosa edició d'obres completes que la van fer passar en passeres. Primer va fer un pròleg que li van dir que no s'ajustava per no sé quines raons, després en va fer un altre. En va arribar a fer com a 4, dels quals, en fi, un va ser el pròleg que està, òbviament, en l'edició aquesta, si no recordo malament, de l'any 72, i els altres dos, i els altres els va reaprofitar per l'estudi de les 4 dones catalanes, un d'ells, i per l'altre text que va publicar a la miscel·lània barcelonense sobre Dolors Monserdà. És a dir, la seva feina no es va perdre sortosament per nosaltres, però és lamentable, i ella ho explica, i recordo perfectament haver consultat una carpeta a la Biblioteca de Catalunya on posa història dels meus pròlegs del senyora Monserdà, en fi, explicat amb molta amargor, perquè realment no va acabar sent el que era i l'única publicació va ser la novel·la de la fabricanta en aquesta edició d'aquells anys. La fabricanta, que era del 1904, diguem que tenia com una trilogia barcelonina i jo crec que per influència de Víctor Català, el 1906 publica una novel·la totalment diferent, que era realment un assaig o un intent de drama rural, una novel·la, al meu entendre, molt interessant, que és La Quitèria, i és de les més desconegudes i que, d'alguna manera, s'hauria de fer una relectura perquè entronca realment en el que seria més el modernisme en aquest. I no dubto que va ser, òbviament, un cert homenatge, d'alguna manera, a la Caterina Albert. També recordem, perdona, Carme, però també recordem que el 26 o 27, ja no me'n recordo, el Caterina Albert publica un film, 3.000 metres, que és ciutadana, novel·la ciutadana. O sigui, no sé si en el seu d'aixòs, perquè la Caterina Albert, els drames rurals, etc., Caires vius, el que sigui, però de novel·les en té 2. La Solitud i el film, que se li van tirar a la jugular, també cal dir-ho. I llavors ja ella va parar i a més va
venir el 36 i van passar aquestes coses, no? Però vull dir, és curiós, jo crec que també, quan ja la Montserrat portava uns anys morta, en certa manera la va determinar una mica perquè ella escrivís una novel·la ciutadana. Tenint en compte que la Caterina Albert, propietària, la família, i que ho duia ella, curiosament, tot i tenir germans, de mig Empordà, que imaginem-nos el que és tenir mig Empordà, doncs tenia pis llogat a Barcelona. La família era propietària d'un edifici al passeig de Sant Joan, però ella va llogar un pis davant de l'actual Casa Elizalde, el que coneixem com Casa Elizalde, que és la fàbrica Elizalde, òbviament. I gran liceïsta. Ja tenia tots els programes de tots els Wagner habuts i per haver, wagneriana, etc. En fi. Sí, bé, la relació entre elles dues també és molt interessant i, bueno, hi entraré una mica més endavant, no? De fet, amb aquesta novel·la, que la Quitèria fa un cert punt d'inflexió, perquè ja entraria després en tot el que són el seu assaig programàtic sobre feminisme. El 1907, el feminisme a Catalunya, que és un opusclet de 15 pàgines, però per mi el més interessant, perquè, doncs, d'alguna manera posa les bases i és la primera, o si més no, de les primeres que públicament i sense cap vergonya parla de feminisme. I el tema que rebla, òbviament, en l'estudi feminista, el qual massa favor no li fa el pròleg que fa el pare Miquel d'Esplugues, d'aquí se n'ha de parlar molt, que recordeu que va estar també en el llit de mort de Maragall. Però no era d'estranyar perquè en aquella època els caputxins d'alguna manera estaven impulsant tot el que era obra social i en aquest sentit a ella d'alguna manera la va instar a través d'una crònica, d'una crítica a la revista d'Estudios Franciscanos a que aprofundís en el tema i tirés endavant un assaig més interessant, dient-li coses tan suggerents com que la posava a l'alçada de Torres i Bages i de Prat de la Riba, no? És a dir, necessitava un tercer pilar sobre, diguem-ne, doctrinari les dones al costat de dos grans prohoms. Ella, de fet, va acceptar el repte, però quan és realment ella és en el feminisme a Catalunya. Després, òbviament, va investigar, sobretot es va recolzar en la literatura que sobre el tema hi havia a França. Sortosament, gràcies a la iniciativa de l'Institut Català de les Dones, quan passi la pandèmia, suposo que tindrem a l'abast una edició facsímil d'aquests dos textos que no s'havien reeditat mai i, per tant, que oferirà també un ventall d'estudi d'aquests textos que només trobaves a les biblioteques o, amb una mica de sort, amb un llibreter de vell i dels quals en aquest cicle de conferències s'hi ha referit a la Maria Àngels Cabré en la seva conferència sobre el feminisme de Dolors Monserdà, per tant, no m'hi detindré. Sí que, òbviament, també cal esmentar en aquest moment la feina que va fer Feminal i Carme Carr, que, sens dubte, també això és un tema que està tractat.
Perdona, també un incís. Carme Car li passa una mica com a la pròpia Montcerdà, no? Que, per exemple, jo mateixa sempre la Montcerdà, vull dir, la Montcerdà era la sogra, és a dir, era Puig i Cadafalch i tenia una sogra que es deia Dolors Montcerdà i ara i la Carme Car doncs, tenia uns nets que eren els Eno de la Sarte i ja comencem a canviar perquè ara ja resulta que Dolors Montcerdà és la sogra de Puig i Cadafalch i Carme Car l'àvia del Josep Maria i el Joan Eno de la Sarte, persones molt, molt estimades per mi i el que vulguem, no? Però vull dir, això també és un petit triomf nostre. A poc a poc, a poc a poc. Sí. De fet, ella sí que, i aquí llegiré només un fragment del text, no? Ella deia, bé, que en algun dels seus primers articles havia tractat el tema de l'educació de la dona i continua, no? Des d'aleshores, moltes voltes a la descoberta i altres, diu, com per accident, mira, ves, així es pot veure en les novel·les que porto publicades, he fet el que avui s'anomena feminisme. I per ella feminisme és treballar pel millorament de la dona, per la defensa dels seus drets, per protestar de les vexacions i de les injustícies de què se la fa objecte i pel perfeccionament de la seva missió a la societat. No? I, per tant, escriure per la dona i que els meus escrits poguessin ser-li d'alguna utilitat moral i material, veus aquí els meus ideals literaris i d'aquí no es movia. I això, des dels inicis fins al final, òbviament, amb matisacions i amb creixendos, amb la maduració de la seva vida. Però ja des de molt, molt al començament, ella es preocupa precisament per les dones sense, diguem-ne, anar-se bellugant d'aquest camí. Si em permets un parell de notes. Una, que si no valgués per d'altres coses, que crec que, francament, que hi ha d'altres coses valuoses, han passat altres coses valuoses d'aquest any Montcerdà, la possibilitat de tenir ara en un sol volum tant estudi feminista com el feminisme a Catalunya, que, per cert, va reivindicar la Maria Aurèlia Capmany als anys 70 del segle passat. Bé, ja valdria la pena perquè a partir d'ara ja no ens caldrà biblioteques que a més eren uns exemplars que te'ls feien anar a llegir a la biblioteca, vull dir que no, ni sortien de la biblioteca, per exemple, de la Pompeu Fabra o coses d'aquestes, i que màxim arribaves a la glòria de que te'ls deixessin fotocopiar, no? Bé, això ja justificaria un any per mi. I després també m'adono, per coses que ha fet l'Ateneu de Barcelona aquest any passat i aquest també, i concretament aquests plafons amb fotos i tal, que estan molt bé, adonem-nos que el de 1909, l'obra de 1909, és contemporània, diguem, la publicació a la primera vegada que les dones donen una conferència, que hi ha una dona que es diu Carme Car, que dona una conferència a l'Ateneu de Barcelona. I l'Ateneu venia de molt lluny, I les dones ni eren massa sòcies, ni menys encara pujar i donar una conferència. I la Carme Car ja dona conferències a l'Ateneu al Nou. Vull dir que és curiós aquesta coincidència, no? Sí, sí. De fet, el 1909 va ser un any per Dolors Montcerdà força trepidant, perquè a part de publicar l'estudi feminista, presideix els Jocs Florals i, no oblidem,
És l'any de la Setmana La Tràgica. Setmana Tràgica. És l'any de la Setmana Tràgica que Puigcerdà És també que s'hi la va seva vida pronunciar. sempre està... La vida de la Montcerdà és fascinant perquè sempre neix el mateix any que Guimerà i Verdaguer. Publica la primera novel·la, La bomba del Liceu. Únicament hi ha una cosa que la perjudica, òbviament, que és la plaça del Diamant de l'època, que és Solitud, de Víctor Català, Caterina Albert, vaja. El 1905, quan ella ha publicat el 4, La fabricanta, que podia ser la novel·la, no? I queda totalment així eclipsada, en certa manera, per Solitud, com van quedar-hi tants d'altres novel·les, això a part. Després, presideix els Jocs Florals en plena, vull dir, en any de Setmana Tràgica. I és mort, i tarda, saps perfectament que tarda molt a sortir la seva esquela a l'avantguàrdia, perquè hi ha la vaga de la canadenca. Vull dir que la seva cronologia personal és fascinant. Sí, a més, ella, fixeu-vos que hem anat veient diferents gèneres, no? El teatre el va tancar força aviat, tot i que el reprèn per gust, d'alguna manera, òbviament sense expectatives de que li estrenin el 1913. Va fer un primer recull de poesies, que va ser el 1888. Després d'aquest recull, d'alguna manera tanca d'alguna manera una etapa, es projecta amb les novel·les. El 1908, també per l'època en què ja comença a cavall, no? Entre l'estudi feminista, entre el feminisme a Catalunya i l'estudi feminista, publica un recull de contes, un recull de narrativa curta del món, que precisament també és un els textos del món són força interessants perquè la narrativa curta d'ella, com que no necessita omplir pàgines, entre cometes, no? Són com esquelets, d'alguna manera. Podien ser molts d'ells, podien haver-se transformat en una novel·la, però va al gra, d'alguna manera, és molt àgil, en algunes ocasions també molt irònic, i per tant està molt bé poder-les tenir en una edició que també sortirà properament i també estimulada per l'any Montcerdà de l'editorial Filigrana. Per tant, que ens permetrà una edició, a més, amb il·lustracions de Lluïsa Vidal, i per tant serà un document interessantíssim de poder tenir. Tant ella anava fent com uns tancaments. Perdona, ara que s'ha esmentat, també que torni a posar una noteta. Ara que s'ha esmentat la Lluïsa Vidal, bé, vull dir, a la Renaixença i primer modernisme també hi havia dones, elles també hi eren. I només la Lluïsa Vidal fa uns anys va tenir una retrospectiva en una sala petiteta, de tota manera, del MNAC, del Museu Nacional d'Art de Catalunya. La Pepita Teixidor, que és una altra gran, jo, per exemple, les dues les conec. Vull dir, el nom el vaig sentir fa molts anys perquè sóc amiga d'una pintora que m'interessa molt, que és la Concha Ibáñez. I ella, doncs, ja, com a dona, també tenia un interès en això, perquè si no, tampoc m'hagués enterat. Sabíem perfectament els Nurengui i companyia, però aquestes també hi eren. O sigui que en la pintura, en les arts plàstiques, elles també hi eren. I aquí també hi ha d'haver una tasca de revisió molt profunda. He acabat. I ja que esmentem la Lluïsa Vidal, doncs bé, malauradament, en la pandèmia de l'any 18 va ser qui se la va emportar. La Lluïsa Vidal va morir. I el 14 havia mort la Teixidor, i que és l'única dona que té un monument al Parc de la Ciutadella, propulsat per la Carme Karr, que la Carme Karr, a part que és autora de 2
coses modernistes en el sentit internacional de la paraula, diguem, que és la narració curta, perquè no oblidem que, per exemple, una Catherine Mansfield pràcticament no té cap novel·la, només va escriure narracions, i és una figura importantíssima dintre de la història de la literatura. La Virginia Woolf va escriure novel·les, però també va escriure narració curta. Era una cosa el canvi de la novel·la, diguem, Dickens, o de la novel·la del 19, de l'apogeu aquell de la novel·la, no oblidem que Thomas Hardy sempre explicava que ell va començar escrivint novel·la perquè la poesia, i estem parlant d'Anglaterra, era the silent chamber, era una cambra silenciosa. I com ja va ser ric com a novel·lista, perquè es feien molt rics aquests novel·listes victorians, doncs llavors va escriure poesia i és també la poesia del segle XX, ha estat molt informada per Eliot, sens dubte, però també per Thomas Hardy. Dolors Monserdà, a mesura que es anava fent gran, ella anava com fent tancaments concèntrics de la seva obra. I d'alguna manera s'estranyava ella mateixa, i això ho reflecteix en el seu dietari, un dietari inèdit, no? Per exemple, el 1911, quan fa el segon volum de poesies que s'edita per la Il·lustració Catalana Feminal, i ella diu: acabo de corregir les darreres proves d'impremta del volum de les meves poesies. És ben probable que ja no publicaré cap llibre més. Dilluns compliré 66 anys. I bé, i aquí ja venia, en els últims temps, ella va tenint una idea força recurrent de la mort, i encara, estàvem al 1911, encara va viure fins al 1919, no? Però, per exemple, doncs el 1916 té un poema que diu adéu a la poesia. Aquesta és la darrera poesia que faig, no? Aquella cosa que a vegades tenen els poetes, i això ho saps tu molt, Marta, no? Que hi ha poetes que diuen he deixat de ser poeta. Doncs ella també havia deixat de ser poeta, però bé, ho va arrastrar fins ben lluny, fins al 1916. És a dir, que el que passa que en aquestes èpoques, òbviament, en feia molts menys de poemes que en aquelles èpoques de febre dels llocs florals, com ella deia. I també ja no faré cap més llibre, érem el 1911, va fer un recull d'articles que, com que en tenia tants, va dir he de prioritzar, i el va fer sobre tots els articles de tema social, que és un volum molt interessant. Tampoc s'ha tornat a reeditar, i evidentment aquells articles, molts d'ells, els de la Renaixença o la Veu de Catalunya, de les diferents publicacions periòdiques. I és La dona i el lliure canvi? Sí. En aquest volum? No me'n recordo. Diria que sí. Ara, de memòria, diria que sí. Que a mi és un article que em fascina. Que algú pugui escriure a finals del segle XIX La dona i el lliure canvi, vull dir, em deixa... Estic segura que si se li hagués dit al Maynard Keynes que hi havia una dona a Catalunya que havia escrit un article sobre la dona i el lliure canvi, ell mateix, tot i el grup de Bloomsbury, s'hagués quedat fascinat. No, a més, ella, a veure, això tenia clar, perquè aquí hi ha molts d'aquests articles que són de tema econòmic i de defensa del comerç local. Tot el tema del quilòmetre zero que estem actualment vivint i del comerç just, en aquella època, doncs, algunes de les iniciatives en les quals va estar involucrada, com per exemple la Lliga de Compradores, una mica veurem com amb el tema del Patronat d'Obreres de l'Agulla i la Lliga de Compradores, era estimular el comerç just. I òbviament, que s'afavorís
doncs, el comerç local. No? Deia que anava tancant perquè després de la publicació d'Estudi Feminista i del feminisme a Catalunya, S'ha reincorporat una montserdiana de pèl. doncs, a partir del 1910 es va dedicar amb cos i ànima a una obra social pròpia, que era el Patronat d'Obreres de l'Agulla. Que això li va ocupar moltíssim, la va ocupar, la va preocupar, li va donar mal de caps, que és el Patronat d'Obreres de l'Agulla, del qual, en fi, Feminal se'n va fer ressò a bastament, com podem veure una mica en totes aquestes pàgines de la revista Feminal. Les dedica, bàsicament, ell el va fundar el 1910, amb aquest compromís que arrastrava des de la seva joventut per les dones, en fi, que tenien, en fi, que com a ofici i com a manera de guanyar-se la vida i de vegades de ser l'únic suport familiar era aquest cosir a casa, aquestes treballadores, el treball a domicili, que es deia, sense horaris, a preu fet, depenent dels intermediaris i de les fluctuacions de la temporada, i ell el que pretenia, d'alguna manera, era omplir aquestes temporades baixes, per tant, que hi hagués una planificació d'aquesta feina i oferir uns determinats serveis, borsa de treball, assistència mèdica gratuïta, fils i cotó a preu de fàbrica, perquè no oblidem que s'havien de comprar el fil i havien de llogar la màquina de cosir i, òbviament, totes les despeses de combustible, etc que tenien, cosa que queda absolutament palesa en una novel·la que no imaginava ella que escriuria, com és Maria Glòria, editada també l'any passat per Adesiara Editorial, amb motiu també de l'any Monserdà. Realment, ella va escriure aquesta novel·la, és un testimoni fefaent del que passava, perquè si ho anem a confrontar tota la situació que ell explica diguem-ne, amb els assajos i que hi havia de què és el que estava passant, realment és absolutament fefaent el que ell explica. I va tenir molt clar doncs, que, en fi, en algun moment ella ho comenta, que diu, potser és la millor propaganda, no? El millor servei que li ha pogut fer a l'obra del Patronat, perquè realment a través de la novel·la, tot i que ara jo recordi, no sé si esmenta el tema del Patronat, però s'intueix. Potser Jo crec que s'intueix més aviat. Més aviat s'intueix. Jo ara no recordo que explícitament aparegui em sembla que no, el nom, però bé, hi ha paràgrafs sencers que són gairebé idèntics als discursos que ella anava fent periòdicament cada any en el Patronat de les Obreres de l'Agulla, i si us fixeu en la fotografia, en aquesta fotografia, eren, diguem, les exposicions, en aquest cas a Santa Anna, que es feien perquè, diguem-ne, les senyores poguessin anar a adquirir les diferents peces confeccionades. Per cert, que Santa Anna actualment a Barcelona està fent una feina importantíssima amb l'acollida de gent immigrant i de gent amb problemes molt seriosos de subsistència a Barcelona. Diguem-ne que, en fi, són aquells paral·lelismes que a vegades et fan pensar, no? No escriuré més, però va deixar encara una novel·la pràcticament acabada del tot, que la família la va publicar
un any després de la seva mort. Aquesta novel·la, diguem-ne, va provocar un escrit que jo no sé si es va arribar a enviar perquè està en l'arxiu de la Caterina Albert, o era una còpia adreçada a la filla de Dolors Monserdà, la Dolors Macià. És una de les missives que es conserven, que li deia: no tinc de repetir, senyora, després d'haver-ho dit moltes vegades, el concepte en què tenia i tinc a sa il·lustre mare, que el cel sia. No sols l'estimava i la respectava com a dama, d'ençà que vaig tenir l'honor de conèixer-la personalment i poder mesurar la dolcesa del seu caràcter i la magnanimitat del seu cor, sinó molt abans, quan sense haver-la vista mai encara i judicant sols per els llibres i per son apostolat social, sentia en ella l'encarnació d'una mestra i el bell exemple d'una davantera. Això sí que ho va tenir la Caterina Albert, que va ser, la va honorar d'alguna manera, és a dir, li va reconèixer sempre el fet de ser pionera, el fet del mestratge. Les cartes, doncs aquí en tenim un fragment d'aquesta carta que deia il·lustre i estimada mestra. Realment, les cartes entre totes dues, que van ser publicades a les actes de les primeres jornades d'estudi Caterina Albert el 1992 en un treball conjunt amb Sofia Esteve, són realment interessantíssimes perquè ella, la Caterina Albert, anomena a la mestra, la cap de colla il·lustre, a Dolors Monserdà. I Dolors Monserdà sempre també li reconeix la vàlua a la Caterina Albert. Bé, és interessant. I Caterina Albert, d'alguna manera, l'esmento de manera paradigmàtica com a una de les dones amb les quals va tenir relació la Dolors Monserdà. Jo, com ho veig, tenien, i que consti que la meva generació, que és molt criticable, també ho tenim, tenien capacitat d'admiració. I això és un bon exemple a donar per gent jove de l'actualitat. Bé, amb aquesta cosa de no faré mai més res, doncs havia deixat, com dèiem, una novel·la, però també va deixar, i això sí que encara està inèdit, un altre recull de treballs de premsa, que aquest és un recull més miscel·lani, perquè hi ha una mica de tot, l'altre era monogràfic, tasques socials, que és d'antany i d'enguany, és a dir, perquè hi ha articles de totes les èpoques, que està també encara per poder editar i conèixer més els seus articles de premsa. Ella va morir, com dèiem, hem dit abans, el 1919, en aquesta famosa vaga de la Canadenca. Aquí, en aquesta diapositiva, el monument funerari, que ja és dels anys 30, on estan enterrats Dolors Monserdà i el seu marit, Eusebi Macià, amb aquesta inscripció en el peu, obra de Puig i Cadafalch. Crec que és un moment de recordar un escrit seu, el 1910, que sens dubte la família devia tenir present quan van pensar en fer aquest, que és com molt premonitori i que pensa en la mort de l'Eusebi Macià i en la seva pròpia mort.
és del poema Nit de Sant Joan. Recordem que la Nit de Sant Joan abans havia explicat que era quan es van conèixer i la Nit de Sant Joan el porta a pensar en ell. No? Diu, la festa vostra, avui vers el fossar porta'm a pensa, i en ell lo fons del vas on tu reposes, on ert i fred, ton cos el meu hi espera, perquè juntats mos braços en tos braços, mon cap dintre del buit on bategava ton cor per mi, celebrin nostres ossos en l'amagat recer del teu sepulcre, en tàlem convertit llurs esposalles, fins que la veu del Crist, tornant a prendre les carnals vestidures, nostres llavis, en obriac de liqui, la segellin el joi suprem d'una eternal besada. Aquest, diguem-ne, era el seu record, el seu homenatge i la prospecció, no? Del que, òbviament, havia de ser un final també per ella, que es va esdevenir, com dèiem, en aquest moment trist d'una Barcelona convulsada, d'alguna manera, no? Amb un lockout de la vaga de la canadenca. I, doncs, com és de justícia, també agrair, ja estem arribant al final, agrair, òbviament, a la Fira Modernista l'oportunitat, les oportunitats en tota aquesta sèrie que seran conèixer Monserdà des de diferents punts de vista i, doncs, com tants d'altres, arxius, biblioteques i persones que, concretament en el meu cas, han fet possible al llarg dels anys poder treballar en Dolors Monserdà, poder estudiar-la i adonar-me que queda molt per fer i que, per tant, doncs, s'ha d'agafar el relleu en l'estudi de Dolors Monserdà i anar, diguem-ne, a celebrar aquest centenari. Ara serà també, d'aquí poquíssims dies, també l'aniversari, el 175è aniversari del seu naixement. Per tant, oportunitat que hi haurà a la recerca a l'Arxiu Nacional de Catalunya amb la catalogació importantíssima que han fet els seus papers. Per tant, crec que és un moment òptim per estimular que se la coneixi, que se la llegeixi i que es trenqui el silenci sobre Dolors Monserdà. Marta, vols dir alguna cosa? Totalment d'acord. De passada ja podríem començar a reivindicar que potser, que no cal que el fem nosaltres, però que hi hauria d'haver un any Carme Car, posem per cas, no? Vull dir, no estaria mal. I tantes d'altres. I tantes d'altres. Perquè aquests també hi eren, Moltes gràcies. Moltes gràcies. L'Aqueta també ho agraeix.